Ya. La la la. La la la. ¿Nosaltres com? Deportes, deportes, deportes. No, que ningú em gravi, eh? Ni se jo coneixi gra... No. És molt fàcil. Està tot aquí. Està tot. Hola, bon dia a tots. Ai, no. Un nen va dir... bueno, va dir que féssim una... Féssim aquesta... Vale, no. Infinito Fútbol Club contra el Nada Fútbol Club. Feta no sé qué. Hola, benvinguts a Artiac. Ai, Àrtic, és que... Que surti això, no? Surt, no? No tinc ni idea de quins són els tres equips, però me va igual. De què estava fet el cap?